perquè saps que la vida és plena de reptes i que sovint cal comptar amb les persones del teu costat. Perquè saps que si ens unim com un poble que va a la lluna, podem transformar les coses. Quan la llar cremaven només paraules d'amor. Perquè sents com la música inunda la teva vida. Perquè saps que l'educació no només rau a l'escola, que les entitats socials, culturals, artístiques, esportives i veïnals vertebren poderosos ponts d'aprenentatge amb valors. Perquè saps que hi ha gent que ens necessita, persones, col·lectius. Pol ens necessita. Ell és per nosaltres un exemple de treball incansable, d'esforç i de superació. Si fossis tu, o un fill teu, o un germà, o un amic que necessitis ajut, t'agradaria rebre l'escalf de les persones properes que, mitjançant una tendra abraçada, t'oferissin el millor de tu mateix. Perquè t'agraden les cançons catalanes, van marcar la teva vida i quan encara les escoltes se't posa la pell de gallina. Som criticats, que fàcil, però no per això hem de defallir. És un objectiu el que ens ha de portar. Perquè amb la teva entrada pots ajudar el poble. Hi ha molts altres nens i nenes que pateixen una malaltia estranya. Sí, perquè 300 persones de Caldes ho estan preparant amb la més noble de totes les intencions. Determinades a lluitar per aquests ideals. I ningú no ens farà abandonar les nostres conviccions. Sí, perquè saps que junts som imparables. Junts som imparables! Juntes som imparables. Junts som imparables. Junts som imparables. Som imparables! Som imparables! Junts som imparables. Junts som imparables. Junts som imparables! Junts som imparables. Junts som imparables. Junts som imparables. Junts som imparables! Junts som imparables!